Hola a tothom, avui vinc a fer una guia editorial sobre els formats que té Panini Comics, l'encarregada de publicar, d'editar i publicar Marvel i DC, aquí a Catalunya i també a Espanya. Aleshores, anem a fer un repàs de tots els formats editorials que hi ha, els que siguin actuals, els que no són coses més esporàdiques, sinó que hi ha publicacions contínues mes a mes, tant de material actual com de material clàssic. Jo us intentaré ensenyar exemples que jo tinc, no en tinc de tots els formats que hi ha, dels que no en tingui intentarem afegir inserts amb imatges o amb altres recursos per tal de fer-ho més entenedor. Però bé, faig aquest vídeo amb la intenció de potser resoldre el dubte de què significa cada format, què es publica en cada format i també per tal de poder, doncs, en el cas de que es tingui el dubte o en el cas de que es tingui el dubte de quina manera pot ser que es publiqui certa història, això ja sigui actual o clàssic, doncs de poder preveure-ho d'alguna manera. Anem a veure si trobem les respostes. En el cas de que m'equivoqui en alguna cosa, de que em deixi alguna informació o de que hi hagi alguna dada que no quedi ben explicada del tot, doncs sempre estic obert a rebre suggerències. Som-hi! En primer lloc tenim el format més clàssic del còmic, que són les grapes. Panini publica grapes des de sempre. Ensenyo un cas d'un còmic de DC. DC fins fa no gaire doncs ho tenia ECC i ECC va anar eliminant les grapes temps a temps. I almenys la Panini Comics que tenim nosaltres publica en grapes. Les grapes tenen tamanys diferents i preus diferents i estan marcats per qüestió de pàgines. Les que tenen 24 pàgines tenen un preu de 3,30, les que tenen 32 pàgines un preu de 3,80, 40 són 4,60, de 48 pàgines, o sigui una grapa doble que coneixeríem, és de 5,50, les de 56 pàgines 6,50 i les de 64 pàgines són 7,60. Són preus establerts, són preus fixes que en teoria no han de pujar, amb els anys han pujat i tot s'ha alegat doncs, a qüestions de la inflació, de la pujada de preus, dels recursos. Jo recordo que quan jo vaig començar a col·leccionar una grapa de 24 pàgines, en lloc de costar 3,30 costava 1,95 i de fet una grapa doble no arribava al que costa això. I sé que molts altres companys quan van començar a col·leccionar doncs el preu seria molt més baix. Ho sé per còmics antics que he comprat amb el pas del temps on veus el preu que és diferent. Què es publica en grapes? En grapes es publica actualitat. L'actualitat dels Estats Units i arriba amb un retard d'uns 3-6 mesos, que és el temps que triga Panini en rebre el material, en traduir-lo, en editar-lo i tota la pesca. En aquest format només arriben les històries més populars, els personatges que més venen, com és per exemple la Lliga de la Justícia, com és per exemple Superman, com és per exemple Batman Detective Comics, com és per exemple Wonder Woman. A Marvel tenim les patrulles X principals, tenim els Avengers, Hulk, Thor. Molts personatges arriben aquí, però molts altres no, i arriben en formats diferents, que és on anem ara. Som-hi! El següent format que comparteix mercat amb les grapes són les grapes en llum. Tenen un preu de 8,95 € aproximadament, segurament hi haurà alguns que els trobareu una mica més barats per qüestió d'ofertes de llançament, i aquí també es publica actualitat. És un format que existeix des de fa molts anys, però que en anys recents Panini l'ha potenciat una mica més per una iniciativa Back to Basics, que el que significa és publicar coses més junt per tal de poder reduir costos i a la vegada poder reduir el preu. Clar, si aquí es junten 3 grapes d'actualitat i per una grapa diem que es triguen entre 3 i 6 mesos en rebre la publicació, doncs aquí com a mínim són 6 mesos, són entre 6 i uns 9 mesos que triguem en rebre la grapa. Aquí es publiquen històries molt populars, però no tan populars com o almenys no tan populars consideren com per ser publicades en una grapa normal. Aquí ens arriben coses com això, Ultimate X-Men, els Ultimates, estic buscant aquí que tingui coses, línies mutants com Phoenix, com X-Force. Per part de DC ens arriben coses com per exemple els New Gods,
coses molt variades, que són populars, que segur que venen bé, però que potser no estan tan segurs de si treure-ho en grapa. És un format que a mi m'agrada molt sobretot per col·leccions, que potser no són les meves preferides, que potser en grapa no els hi donaria tanta importància, però que, ostres, m'arriba això, 3 números d'una sola tirada, m'ho llegeixo, i al cap de 3 mesos doncs, no m'he de tornar a preocupar en rebre-ho. És veritat que és una miqueta més barat, també. Clar, això és el que m'agrada, però a la vegada és la part dolenta de que jo al cap de 3 mesos doncs és probable que si la història no és de les meves preferides però la vull seguir igual, potser m'he oblidat. Aleshores, cada cop que arriba he de tornar a fer una relectura, que bé, mentre els problemes siguin aquests, tot anirà bé. M'agrada molt aquest format, és d'actualitat i el recomano molt. Passem a més. El següent format és un molt semblant a la grapa i a la rustigrapa, perquè de fet en aparença és el mateix, però es tracta dels one-shots o especials en el cas de Marvel. En forma és el mateix, però en contingut és diferent. Aquí el que es fa és es publiquen històries que siguin unitàries, que estan fora de continuïtat, o que potser no formen part d'una col·lecció, és el que es coneix com a one-shot, potser algun anual que estigui separat de totes les col·leccions, i també es regeix pel mateix tipus de preu. Jo tinc per exemple aquest cas, el Superman i l'Hora de la Làmpada Negra, i que va ser del primer que es va publicar quan Panini va començar a publicar DC. No té cap diferència, està entre això, doncs una grapa, una rustigrapa, o alguna més tipus Premier. També per històries unitàries, això em va molt bé per gent que potser està començant i vol agafar un còmic i no sap què fer, doncs aquí trobes històries individuals, que estan algunes d'elles fora de continuïtat, que es llegeixen molt bé i molt ràpid. Ara ja passem a formats recopilatoris com a tal. En aquest cas tenim primer el 100% Marvel. Tenen un preu del voltant d'entre 16 i 20 euros, és un format molt antic, abans tenia solapes i ara ja no en té. Ha anat canviant amb el pas del temps, però es manté sempre fidel al que sempre ha estat. Aquí es publica actualitat també i material que potser no confien en que es publiqui en grapa, i a l'actualitat doncs tampoc confien que es publiqui en rustigrapa. Tens doncs això, material que no és prou popular, s'agrupen doncs això, mini-col·leccions, en sagues, en arcs, estan complet, arriba un any més tard de la seva publicació als Estats Units aproximadament, ho tens tot aquí ben condensat, et pots llegir una col·lecció sencera. Per exemple, això, el Silver Surfer Rebirth, doncs aquí ve de l'1 al 5, la història completa, tot això tu pots agafar per si sol, tu pots llegir i ho pots tancar. Altres col·leccions que ara em venen al cap és, per exemple, Scarlet Witch o She-Hulk, que són col·leccions que als Estats Units es publiquen de manera cada mes grapa a grapa, i aquí arriben doncs en arcs, ja està molt bé, actualitat, és un bon preu, són materials de qualitat, us recomano molt, sobretot jo quan em decanto per aquest tipus de format és per si vull conèixer un personatge nou, o potser un personatge que m'agrada però que no el tinc tan fitxat i mira, doncs vull llegir una història unitària per passar-m'ho bé. És el cas, per exemple, de Silver Surfer. Un format semblant al 100% Marvel però amb una mica de diferències és el Premier. Ronden al voltant dels 13-20 euros i el que es fa aquí és normalment republicar per primer cop material d'actualitat. És el segon cicle de vida d'una història. S'agrupen, doncs això, entre 4 i 6 grapes d'una col·lecció que conformin una saga o un arc, i això, arriba al cap de 2 anys que s'hagi acabat de publicar la col·lecció als Estats Units. És un format econòmic, són històries, doncs això, doncs que si van confiar que van fer-ho bé en grapa, doncs arriben en aquest format Premier. Un exemple és, per exemple, aquesta minissèrie dels X-Men amb els 4 fantàstics de l'era de Krakoa. Jo en aquest format m'he fet també els 4 fantàstics de Dan Slott, i sé, per exemple, que a DC està arribant tot el tema del Superman de Dawn of DC, de All-In. Està molt bé, és un molt bon format per a gent que potser no li agraden tant les grapes, o gent que no està segura de si pujar-se a una col·lecció i quan descobreix que la cosa ha funcionat bé, doncs té aquests formats recopilatoris que són també més barats en comparació amb la grapa. És un format molt recomanat. Els Premier són el segon cicle de vida d'una grapa i els Marvel Deluxe normalment són el tercer cicle de vida.
tenen un preu del voltant dels 36 i els 50 euros. Aquí només arriben les històries més populars, dels personatges més populars, com és els Avengers, en algunes col·leccions dels X-Men, etapes que siguin molt bones, esdeveniments moderns. Aquest és un format hereu dels Bay Marvel Deluxe, que encara van quedant a les botigues, aquests volums que eren de color negre, doncs ara són de color vermell. El que es publicava aquí, ara s'està publicant en un format nou que us ensenyaré. Aquí s'agrupen al voltant d'uns 12 números, entre 10 i 12 números, està molt bé, és un format més premium, amb tapes dures, per llegir tranquil·lament a casa, potser no és tant per portar-t'ho de viatge o de camí a la feina o a classe, és per llegir-ho a casa, per muntar-te una bona biblioteca, és un format col·leccionista. I hi ha dues variants. Per una banda es publiquen històries integrals, com és per exemple aquest Vengadores sin rendición, que és un arc sencer que va anar del número 675 al 690 de Avengers, i aquí tens tota la història sencera condensada. I per altra banda, tens també el que explicava abans del tercer cicle de vida amb col·leccions regulars que arriben a aquest format, com és per exemple aquest Vengadores Mundiales, que realment és el número 6 dels Vengadores de Jonathan Hickman. Doncs això, tenim sagues i sèries regulars, per on vulguis escollir. Tornant a les tapes toves, tenim les biblioteques. Tenim tant les biblioteques Marvel com les biblioteques DC, i són molt diferents una de l'altra. Comencem amb les Marvel. Tenen un preu d'això, ara al principi eren de 12 euros, però ara tenen un preu de 13,95. A Marvel es publica còmic clàssic, es publica la Marvel original, la Marvel per on va començar tot, i es publica en ordre de publicació totes les col·leccions. El primer de tot que va arribar va ser Quatre Fantàstics, després va publicar un volum de Hulk, després va ser Thor, després Spider-Man, i es publica en aquest ordre. S'està seguint la Marvel tant i com es va publicar en aquella època. Aleshores, la biblioteca Marvel es pot seguir de dues maneres, seguint tot Marvel, cosa que jo ho veig molt complicat, ja anem per més de 100 volums en 4 anys de recorregut, quasi. O si no, es poden seguir les col·leccions, com era el meu cas, que jo estava seguint Avengers abans de passar-me als formats Omnigol, que ara l'ensenyaré, i Quatre Fantàstics, que de tant en tant em vaig agafant un. És diferent a DC, perquè ara sí, passant a DC, que el preu és el mateix, de 13,95, a DC no es publica còmic clàssic només, es publica còmic clàssic i modern, i la selecció no es fa a partir de la cronologia de publicació total de l'editorial, sinó que s'agafen etapes clàssiques. Ara per ara hi ha només dos. Tenim la biblioteca Superman de John Byrne, que és una etapa post-crisis de finals dels anys 80, i per altra banda tenim el Green Lantern de Geoff Johns, que és el que jo m'estic fent, que això no és actualitat, però no és clàssic d'antic, és clàssic que és una molt bona història, però això és de l'any 2005 només, això té 20 anys. Aleshores això, aquesta és la diferència. Aquí tenim col·leccions clàssiques en ordre cronològic i aquí en canvi són etapes mítiques. Un cop, quant a contingut, doncs és el mateix, d'entre 5 i 6 números, s'agrupa per arcs, es pot anar seguint tranquil·lament, tenen un període de publicació això a partir de la cronologia Marvel, i això anem a un per mes, i està molt bé per llegir coses mítiques i sobretot per aprendre. Passem a un format que només està a Marvel, perquè crec que per la part de DC ho cobreixen les biblioteques, que són Marvel Saga, que hi ha dues versions, una més antiga i una més nova. Tenen un preu del voltant dels 16 euros, depenent de la quantitat de números que hi hagi. Són com la biblioteca DC, col·leccions mítiques ordenades per autor, per època en el que es va fer. I direu, per què s'ha passat de tapa dura a tapa tova? Per el que comentàvem abans del Back to Basics, de poder seguir publicant, però per a butxaques més ajustades, com és el cas de la meva. Jo a tapa dura m'he fet, que són només 3 volums, per exemple, aquest The Pulse de Jessica Jones, que està molt bé. I després en tapa tova tens Spider-Man de Straczynski o el Capitán Amèrica de Brubaker. També han tret, per exemple, el Viejo Logan. Etapes que són mítiques, que són clàssiques, però això, no anem arrelats a cap moment cronològic, a cap ordre cronològic. Un format que va sortir cap a l'any 2019, cap a l'any 2020, és aquest Marvel Must Have,
originalment es va crear amb la idea de recopilar en un format de tapa dura, premium però de preu ajustat, les històries més mítiques de Marvel, sobretot modernes, però hi ha algunes que són clàssiques. Aleshores, és un format que ha anat canviant amb el pas del temps, perquè originalment era això, publicar grans esdeveniments, com és per exemple aquest Aniquilació, però amb el pas del temps ha anat canviant una mica i s'ha encarregat de publicar el que la vella Marvel Deluxe publicava, com és el cas d'aquests New Avengers de Brian Michael Bendis. Els preus varien d'entre els 15 als números més antics a arribar quasi bé als 40, que això a mi no em sembla que sigui per a preus ajustats un còmic de 40 euros per molt gran que sigui. Aleshores, per això crec que haurien d'anar canviant una mica amb el pas del temps. Passant a formats econòmics estan els Marvel Essentials i els DC Compact, que són històries en formats de butxaca per nous lectors, potser, o per algú que no hagi llegit la història i no sap si ficar-se del tot, com és en el meu cas amb aquest Avengers, amb aquests Vengadores Desunidos. No té gaire misteri. És això, tenen un preu de quasi bé 10 euros, està molt bé, segur que els lectors més puristes et diran que aquest és un mal format, que el dibuix es veu malament, el dibuix es veu bé i es llegeix tot a la perfecció. És veritat que no és un òmnibus, però oye, 10 euros, està molt bé. Ja passant a coses més premium, un format clàssic és el Marvel Omnigol i la seva versió germana, que és el Marvel Heroes. Marvel Omnigol s'encarrega de recopilar des dels inicis fins als anys quasi dels 90, i Marvel Heroes segueix des d'allà. Aquí es publiquen cronològicament les etapes de tots els personatges, diria. Hi ha Avengers, hi ha els personatges en solitari, hi ha X-Men, hi ha personatges còsmics, hi ha sagues. Està molt bé. Això és la reproducció dels còmics de l'època. Ronden al voltant d'uns 40-60 euros, 40 els més antics i 60 euros ja els més nous. I mola molt, a mi m'agrada molt per llegir clàssic, per llegir tranquil·lament a casa, formato biblioteca, està molt bé. De Marvel Heroes no tinc res, d'Omnigol tinc un parell dels Avengers, tinc algun de X-Men, la saga de Thanos, que m'agrada molt, i està molt bé. Aquest format jo crec que amb els anys anirà desapareixent, cedint en pro de la biblioteca Marvel que us he ensenyat. S'està publicant a la biblioteca Marvel el mateix que aquí, només que amb un ordre diferent. Aquí no es va seguir l'ordre cronològic de totes les col·leccions, sinó les col·leccions com a tal. Passant a formats que no tinc, és el DC Finest, és un format que veu dels Estats Units, és una còpia d'ella, té un preu del voltant de 40 euros i també es recopila còmic clàssic de DC i es publica de manera saltejada, no se segueix un ordre cronològic com és en el cas dels Marvel Omnigol. És de tapa tova, però amb solapes, de qualitat, i és això. Sagues mítiques del segle XX i del segle XXI, de personatges i grups variats de DC. És un format, com he dit, que neix als Estats Units, aleshores aquí es va a partir del que es publica allà. Allà em sembla que arriben com 3 DC Finest al mes i aquí ens arriben com un cada 3 mesos, per tant es fa una selecció molt petita, es sacrifiquen moltíssimes històries boníssimes, però bé, no és tan complicat aconseguir els volums d'Estats Units, que de fet són una mica més barats perquè sacrifiquen una mica la qualitat del paper i de l'edició com a tal. Està molt bé, són volums que abarquen anys d'històries i la veritat és que tinc els ulls posats en algun, com és per exemple el de la Legió de Superherois o en el dels Team-Ups, que m'agrada molt. Ara ja passant al format que molts consideren el format definitiu en el que es pot llegir un còmic, és l'Òmnibus. Té un preu del voltant de 65-80 euros i jo crec que molt aviat arribarem a la marca dels 100. Als Estats Units es publiquen òmnibus cada mes de més de $100, de $130 i segueixen igual. Aquí es publica material de totes les èpoques, variable. És un format oversized, és molt més gran que una grapa. Aquí tinc una de X-Men, doncs mira, podeu veure... és que pesa molt, podeu veure la comparativa de com de diferent és. I almenys el que aquí es publica, el format òmnibus, on ens arriben etapes completes, que tu et puguis comprar això i es llegeix sol. Que els 70 euros que costa aquest volum d'Uncanny X-Force no et calgui comprar res més perquè tot el que necessites estàs aquí. Panini no publica tots aquests òmnibus. Molts ens arriben per part de SD Distribuciones, que és la distribuïdora dels còmics de Panini. No ens anem a ficar en el cas de què significa cada cosa. L'única diferència és que hi ha alguns volums que es poden comprar a la pàgina web de Panini i altres que només arriben a botigues i a part de manera limitada i numerada.
És un tema pel que hi ha molt de debat, és la qüestió dels òmnibus, de si són tan tirats, de si és material que veritablement és tan bo i s'ha de córrer, el tema del FOMO, dels influencers i de tota la pesca, però jo no m'hi vull ficar això. A mi m'agrada molt, molta gent està en contra, és veritat que és un format que no és per nous lectors. Si tu ets nou lector, un òmnibus mai serà l'aposta correcta perquè això doncs, et limita molt. Aquí es recopila tot en Canny X-Force, però és que és tot un Canny X-Force, sempre són els mateixos personatges. En canvi, si ets nou, doncs igual prefereixes agafar avui un de Superman, un altre dia un d'Iron Man, un dia d'X-Men, per anar coneixent els personatges. Aquí et limites molt. Però un cop ja tens doncs, una mica de bagatge, llegir això, doncs, ostres, aprens molt, pots entendre com funciona una etapa completa de manera unitària. I jo veritablement crec que és un format que està molt bé, de molt bona qualitat, de molt bon paper, amb les seves solapes, amb una tapa dura. Jo no he tingut cap problema de que se'n separin les pàgines, de que se'n trenqui. A mi, la veritat, toquem fusta, però a mi mai m'ha passat res i estic molt, molt content. I ara ja passant a formats doncs, els que no tinc res és, per exemple, la Biblioteca Marvel Limited, que és com la Biblioteca Marvel, també de material clàssic, és una mica més car, té un preu de 20 euros, però el que es fa és que es publiquen històries que no siguin les més populars i en tirades molt limitades, doncs al voltant de 1.500 volums, i que en teoria doncs, un cop tot es publica, tot es distribueix, hi ha 1.500 volums i teòricament doncs, mai es tornarà a republicar en aquest format, tot i que tot amb el pas del temps es republica, passa que doncs, arribarà d'alguna altra manera. Per altra banda hi ha les obres mestres Marvel, on s'han publicat etapes com per exemple el Daredevil de Frank Miller, com per exemple ara s'està fent els Quatre Fantàstics de John Byrne. És un format que a mi no m'agrada gaire, trobo massa car i trobo que em separa massa els volums. Crec que per publicar les històries aquestes doncs ja està, per exemple, el Marvel Heroes o l'Omnigol, i crec que allà és on funcionen millor aquestes històries, però bé, cadascú que compri el que vulgui. I per últim, els DC Black Label, que Black Label és una línia editorial de DC on es publiquen històries més adultes, fora de continuïtat, i aquí doncs, dona la casualitat doncs, també doncs, aprofiten per publicar-ho d'una altra manera en formats més premium, amb tapes dures. Són còmics que normalment no són gaire llargs, però bueno, arriben en un format més premium, i també el que passa és que es sacrifica el preu és bastant alt per, jo crec, la quantitat de material que t'estan donant. I en general això és tot. Aquestes són totes les maneres de publicar que hi ha a la Panini actual, la que s'encarrega de publicar les dos grans majors, Marvel i DC. I bé, si hi ha qualsevol dubte, doncs estic obert a respondre dubtes, i si hi ha alguna informació que hagi donat malament, doncs també estic obert a que se m'expliqui com és realment la dada que hagi dit malament, per tal d'aprendre i de poder transmetre la informació millor. Això és tot. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!